la part aquesta. El parc audiovisual, que era abans sanatori, i Sant Llorenç allà dalt. Ok? Bé, que és un camí que ens hi podem trobar molta gent, però molta. Va dia, saps? Fet una mica de mal, es van arreglar bé, però clar, sempre queden els típics foradets. I ara què farem? Allà si es volen arreglar o tornar a passar la màquina. Clar, jo espero que no asfaltin mai, Aquí l'asfalt no fa falta. No. Bon dia, noi. Bon dia. Bon dia. Sots per tot arreu. Mira, una puput. Una puput. Mira que guapa. Surt, surt. Mira. Que guapa, tio. Una puput. Anda que no. Bon dia. Aquest és el camí de Can Carbonell. Aquí la tenim a la dreta. A la dreta, aquesta masia, és Can Carbonell. Aquí va viure el senyor Benet Carbonell, quan era petit. Ara ja el pobre està visquint en un altre barri. Aquí a l'esquerra, part visual, i cap a la dreta. Va, mira. No tinc esborant, tio. Mare Déu. Sí. I, nano, que guapo això. De collons.